fer per no contaminar tant la planeta? Hola, sóc la Fatema i jo li pregunto a la Vitu. Què és la hidrosfera? La hidrosfera és el conjunt d'aigua que està en la planeta. Què és l'atmosfera? L'atmosfera és la capa de l'aire que envolta la Terra i que no es veu. Està format per una barreja de gasos que no es veu i sobretot està format per oxigen. Què podem fer perquè no hi hagi tanta contaminació a la planeta? El que podem fer perquè no hi hagi tanta contaminació al planeta és que hem de reciclar entre tots i que els majors utilitzin menys la gasolina, perquè la gasolina contamina molt la planeta. Tu què creus que contamina la planeta? Les fàbriques, els cotxes, que tirem xiclet a la terra sense això, i tot això contamina la planeta. Les coses que mengem, per exemple les cebes, ho tenim que posar en una part, i els papers, les ampolles, en una altra part per reciclar, perquè si no és molt difícil reciclar la planeta. Per exemple, una lata fa més de 50 anys per reciclar-se, però quan reciclem ho fan en un segon. I tu, Fàtima, fas alguna cosa a casa per reciclar? Separes alguna cosa? Quan menges una cosa, no tires a la terra, perquè no se puede reciclar-la. Clar. Quan escribes a una hoja, o com estàs escrivint a una hoja i no te va bé... Estem en classe de català, eh? Sí. Vale. Cogerla y tirarla en la tierra no se puede reclamarla. Ya. Molt bé. Hi ha algú que els vulgui fer alguna pregunta? A veure, l'Andreu. Però per què vols dir que a casa contaminem molt? Contaminem. No, és que si agafem una cosa i, per exemple, tu poses el paper ahir i veus un suc ho poses ahir i una lata també ahir i contamina molt, perquè si ho llences de la mateixa paperera és molt difícil agafar això i posar això i... Separar-lo. La fàbrica que contamina més podrien ser els de gasoil... Sí, els de... Sí. Perquè... Jo ho vaig veure per internet quan estàvem parlant de pluges d'àcides, és que el fum de les fàbriques puja per dalt i fa un núvol molt, molt escur i tòxic i contamina molt l'aire també, i és molt normal per nosaltres perquè ens podria fer coses. Què, Jorge, saps la pregunta? Sí, però d'aigua. No, fes-la, sisplau. Com podem fer perquè la fàbrica no contamini? Pues el que podem fer per la fàbrica és que no utilitzin moltes coses tòxiques. Tenen que utilitzar les coses que no són tan tòxiques. Per exemple, quan vagis a comprar no vagis sempre amb una bossa. Vagis agafant bosses de plàstic, sinó que vagis amb un cistell, amb una bossa. Sí. Què més podem fer? Perquè es tracta d'això, el que seran les fàbriques nosaltres no ho sabem, perquè això són diners, però el que podem fer a casa sí. Algú altre vol fer alguna pregunta? Doncs ja està. Doncs gràcies per escoltar-nos. Jo. Hola, em dic Alberto. I jo em dic Julián. Avui parlarem sobre l'afició al futbol. Julián, tu creus que hi ha una afició al futbol? Aquí a Catalunya? Sí. Per què? Perquè hi ha molts equips i s'enfrenten a guanyar la Copa, a la Lliga i els partits. Jo crec que aquí a Catalunya són més aficionats els homes que les dones, perquè normalment quan veig un partit sento més crits de gol d'homes que de dones. Sabies que hi ha el 90% dels homes
són més aficionats al futbol que el 24% de les, que són les dones. Sí, però jo vaig veure dos noies que estaven aplaudint a la grada, contenta. Però quantes persones hi ha més o menys que li agradin més al futbol? Julià. El número exacto no sé, te lo sé decir, pero... Un voto. Tu, Vin, tu, què volies preguntar? Jo volia preguntar que... més o menys quantes noies juguen al futbol? Pregunta'ls-hi, a veure si ho saben, si han buscat... Quantes persones juguen al futbol? Juguen en partits o...? Sí, pregunta de les dones, ella. També juguen en partits, a tot. Per exemple, el Pineda, tu vas pagant i jugues als partits i fas els entrenaments. Però jo me refereixo a un campionat com el del Barça o... Què passa? Sí, què passa? Sí, juguen també les noies. Sí. Maldito, machista, eres un machista. El Jorge. No, pregunta. Ah, per què les dones no li agrada tant el futbol? Perquè els sembla un esport una mica violent. Por la falta, porque tú has visto... Te puede llegar a morir, ¿eh? Porque se desale. ¿A quién le parece que me voy a buscar con estas personas que hagan fútbol o cosas así? A la página web de internet. ¿A quina página ho ha buscat, això? Posa fútbol y miras una página que nos agrada y entonces allá... ¿Y qué ves idea en esta página? Jo vaig anar a una, però ella, quan era a casa meva, que posava que els homes és per qüestió de... O sigui, quan ells veuen el futbol i els interessa, o sigui, és com atracció, com seducció. Sí, ja. I les dones no? No. Les dones menys, però... Cada vegada més. Sí, bueno. O no? Més o menys. I parlava d'algú en aquesta pàgina de la violència en els camps de futbol o no? No. O sigui, vosaltres penseu que sí, que es parla molt de futbol? Sí. Sí, no? Però parla més a nostres noies. Parla més als homes. Les noies potser parlen més de futbolistes? Sí. Alguna altra cosa? No ho entenc. Preguntes no n'hi ha més? Ja.